Enfront de tota evasiva de finitud, en l'alternativa lúcida i actualitzada del bé morir que exigeix l'exploració i l'acceptació de la nostra naturalesa anecdòtica, persisteix una nova vella espiritualitat intimista, domèstica, familiar, basada en els vincles i els afectes que busca el sentit i la possibilitat de transcendència des del microcosmos de la seua petitesa i a l'amarrament existencial de la memòria. En la seva dimensió col·lectiva, com a constatadora d'existències i alteritats, la memòria ens permet ser en companyia, superposant experiències de vides entrellaçades, donant-los arrels, context i projecció, elevant la condició del jo, sense menysprear la individualitat, a la d'un altre i a la del tot, albirant en el vincle, en la comunitat i en el record, la possibilitat de créixer, eternitzar-se, disseminar-se, transcendir. El misticisme nèmnic de recordar-recordar matissa així la idea del morir i il·lumina el significat del morint transforma la nostra vida donant-li un sentit que l'amor no li pot arrabassar. El de ser, essencialment, record, fragment, llavor, sal. Vuit Nemnik en des de cap A és una experiència mística íntima i universalitzadora sobre la vida i la mort que ens guia cap a la reconciliació amb la nostra naturalesa finita, amb potencial d'eternitat, i cap a la reconexió amb un jo identitat arborescent, rizomàtic, forxat en comunitat i sustentat per l'arquitectura fràgil i infinita de la memòria. La instal·lació és la culminació d'un work in progress, Memòria, Record, Oblit, un projecte generatiu sobre memòria i identitat i les seues limitacions i reversos en què l'artista Nueva treballa des del 2017. Un procés creatiu com a continuum amb una estratègia narrativa comuna que subjau en les tres frases del projecte, en les quals els mateixos recursos es van resignificant amb cada manipulació, posada en escena i context.